són les hemorràgies cerebrals. I tot això parlant del bebè prematur extrem, o sigui, del nen de 28 setmanes cap a baix, els més petitets de tots, els que pesen menys de 1.000 grams de pes, els de menys d'un quilo. Aquests nens tenen un altíssim risc de fer hemorràgies cerebrals, depenent molt de l'estat en el que neixen, la manera com es fa la reanimació, de l'invasiu que tu ets en el tracte amb el nen i de les complicacions afegides, com per exemple infeccions, trastorns hemodinàmics o altres coses que puguin afavorir-se. Llavors, l'hemorràgia cerebral és una cosa important, és una de les complicacions més greus per nosaltres, que sol aparèixer dintre la primera setmana, 10 dies de la vida, i per tant és molt important el tracte que nosaltres donem a aquests nens, no només mèdic, sinó a nivell de tot l'entorn i tot l'ambient dintre de la unitat neonatal, tant proper a el que és ell, més la mateixa incubadora, com el que és el macroambient de la unitat, com seria el control del soroll, de la llum, de totes aquestes coses, que també són molt importants. Són factor de risc que pot arribar a provocar la mort, i això són els casos greus, els casos d'hemorràgies severes i importants, agudes i importants, i en el cas que no produeixi la mort, ens condicionarà el pronòstic a llarg plaç. És el que més condiciona el pronòstic. I depenent d'on estan localitzades, de l'extensió, ens condicionaran unes seqüeles o unes altres.